a les interminables històries dels teatres ambulants, les marionetes, bambalines, espectacles de carrer i xiquets que creixen un món d'il·lusió, de llum i d'ombres. Un món de falses aparències amb el que és no ho sembla, però el que sembla és. El nostre artista avui no ha pogut acompanyar-nos, però ens va explicar un poc més dels continguts i significats d'esta falla una persona de l'equip que col·labora amb Bàstia. Este és Miguel Hernández, Jesús García y Javi García. Hablar de esta falla es un poco complicado porque la envuelve el misterio y las falsas apariencias. Entonces, lo único que puedo contar es que esto, explicaros de qué fuera la falla sería un poco como el cuento de la princesa y el sapo. Si os lo cuento sería como daros el sapo ya besado. Entonces, para saberlo tendréis que venir aquí a verla y besar el sapo. Qué pena, Si al llarg de l'acte hem parlat d'art efímer, seria un gran error no fer menció als artistes fallers, creadors d'art efímer per antonomàsia. I dins dels artistes fallers hauríem de destacar a un grup que any a any es proposen creacions que per estètica i temàtica van per davant del que normalment el gran públic entén per falla. Entre aquest grup d'artistes ocupen un lloc destacat els nostres artistes per al 2012. Ara, ells ocuparan aquest espai i ens explicaran la seva proposta per a les properes falles del 2012. Ells són Anna Ruiz i Giovanni Narquén. Demanem la presència de la fallera major María Ángeles Torró Moreno i els presidents Toni Montmeneu i Amparo Belda per a descobrir les vols. Buenas tardes. Esto es un evento, o sea, es la primera vez que hacemos frente a un evento tan importante. Entonces, y debido también al secretismo, para no desvelar exactamente, o sea, estamos aquí para presentar este proyecto, pero no podemos desvelar demasiado, porque en realidad es casi una sorpresa también para nosotros. Nosotros diseñamos y creamos la parte, la pensamos, pero luego en la plaza y lo que pasará allí no lo sabemos. Entonces también allí los tendremos que ver en la plaza y esperemos, o sea, por nuestra parte nosotros estamos bien dispuestos y estamos determinados en implantar esta nueva idea. L'única cosa a dir-vos que no volem desvetllar tota la marxa del projecte, però sí contar-vos que és un projecte molt diferent en estètica, però sobretot en concepte, canviant la idea de falla en si, ja que aquesta es completarà en el que vosaltres, els fallers, vosaltres, espectadors, veïns o simples visitants, aporteu. Quan coneguerem Anna, Antoni i Juanjo, la cosa que ens van preguntar és que sou una comissió que us complicou molt durant tot l'any en el moment, així que quasi sense voler, mentre anaven sorgint les diverses idees estètiques, sorgint bàsicament la idea de fer-vos un escenari on poder desenvolupar tot allò que aneu creant per l'any. Però d'aquest bombardeig d'idees tingueren un lloc on mostrar-lo, i que millor que en el vostre monument, el qual es troba en l'espai públic a l'abast de tothom. Per espai públic entenem aquest espai vital, humà, que es troba en totes les ciutats de qualsevol cultura. És espai necessari que, al contrari de l'espai privat d'ús particular, és un espai social que l'antiguitat servia per a compartir opinions i prendre decisions, com era l'agora. I avui en dia serveix com a espai de trobades, de participació, d'ús col·lectiu. Un escenari de violències comunes, un escenari obert, una suma de relacions humanes, culturals, socials, ètniques, comercials, polítiques, etc.
conflueixen altres espais com el mercat, espai públic i privat, el parc, espai col·lectiu, entre altres. A partir d'aquesta idea anem a intentar trencar aquesta línia que separa la privacitat dels actes fallers dins del casal i les cartes a la possibilitat que tots puguem gaudir-nos a la plaça de Jesús, i que és una plaça sinó un espai públic, on la gent pot reunir-se, xerrar, menjar, mirar un espectacle, seure, riure, gaudir, a la fi, compartir. I aquesta és la idea, donar-nos la possibilitat de viure i fer viure la vostra falla dins d'ella i a ús de tots, en l'espai públic